El passat divendres es va dur a terme la tercera jornada de la Lliga Regular del CEP. L'equip infantil femení del Club Esportiu Jesús Maria rebia la visita de l'Institut Menéndez i Pelayo. Un encontre ajustat, amb jugades llargues per ambdós conjunts. Les noies del Jesús Maria van iniciar el maig amb força, imposant-se amb diferència en els dos primers sets, on inclús van avançar-se en el marcador per 10 punts. En canvi, en els dos darrers sets del partit, el nivell dels dos equips va ser parell. 21-19 per Menéndez al tercer i amb un 21-17 sentenciaven les noies de Jesús Maria. Un partit xiulat, per cert, per la tutora de joc Clàudia León i sota les directrius de les tècniques Joana Clos com a equip visitant i Júlia Ribas com a local. Doncs la veritat és que ha sigut un partit en el que els dos equips han donat de si moltíssim en algun moment dels sets i de finals de punts i durant un set ha sigut un equip, després un altre equip i d'aquesta manera s'han anat repartint els punts i així el partit. Crec que en aquesta categoria sí que es comencen a veure ja bastant de nivell en algunes jugadores. Sempre hi ha les que s'estan apuntant cada any, que fan les bases dels equips, però les que més nivell tenen van ajudant i jo crec que a poc es van complementant a l'hora de formar l'equip. Per part de les entitats i de les famílies, el semàfor de valors majoritàriament es treballa molt bé, és un semàfor de valor molt respectuós i la veritat és com bé. Ha estat molt renyit, ens hem passat molt bé perquè hem pogut seguir la pilota. M'he passat molt bé, has disfrutat molt amb aquest equip. Que portem 2 anys jugant juntes i som un equip molt bonic. I estem molt vinculades. M'ha semblat molt entretingut per dir una manera i m'he sentit com segura.